fa dos mesos que es va descobrir aquest virus. Per tant, de la seva història en sabem molt poca cosa i n'estem aprenent constantment. El perfil clínic és, ara com ara, relativament similar al de la grip. És molt més infecciós, es contagia molt més, s'extén molt més i després és molt més letal. La seva capacitat de fer mal és més elevada que el virus de la grip, i això també és una de les coses que hem après en els darrers dies. Ens deien aquest tipus de virus, tot i ser asimptomàtic, és a dir, en aquelles persones que no tenien clínica, pot ser contagiós. Ara ja tenim informació que ens diu no és així. En més d'un 90-95% d'aquells casos que són asimptomàtics, que no tenen símptomes, no poden contagiar. Per tant, aquest és un punt de vista, diguem-ne, positiu. Tenim un avantatge, i és que pràcticament tots els pacients podem reconstruir la línia, diguem-ne, el circuit epidemiològic com s'han contagiat. Preveiem que en aquesta setmana i la setmana que ve tindrem un increment tant de casos com en conseqüència de contactes força, força important. Aquesta tarda hem sabut que la Comunitat de Madrid, també Vitòria, Euskadi, tancaran guarderies, escoles, universitats durant 15 dies. Aquí no cal això encara, senyor Guix? En absolut, en el moment actual no. La situació és que és bastant diferent. Quina lògica té plantejar-se jugar un partit a porta tancada i deixar que es continuïn fent sessions de teatre o sessions de cine en espais tancats amb desenes de persones compartint un espai? El problema no està al partit de futbol, el problema està amb la quantitat de gent que pot acompanyar amb un equip estranger. Preveiem tensions en el sistema, però no preveiem un desbordament del sistema. Estem preparats per poder donar resposta, almenys amb la intensitat que creiem que podríem arribar a tenir, que no seria la d'Itàlia. Se segueix preocupant més la grip que el coronavirus. Américo, te escucho. Américo, te escucho. Américo, te escucho.